Va ser el maig passat quan el govern constituïa el Pacte Social i Polític per a la Sostenibilitat Econòmica, Social i Ambiental de les Illes. I així com s'està desenvolupant la feina al llarg d'aquests mesos, no convenç el Fòrum de la Societat Civil, que es mostra, diu, desconfiada i pessimista amb el resultat del procés. El ritme que s'adú, la metodologia, tot és manifestament millorable. Fins i tot, diuen, es podrien replantejar la seva participació en les taules de feina, espais de debat i negociació, on lamenten la societat civil està infrarepresentada. Ja hi ha més del triple de propostes d'entitats empresarials. Aquestes entitats empresarials seran bàsicament les que enllestiran el contingut del DAFO resultat. El fòrum reclama al govern que adopti mesures ja en vista la pròxima temporada, mesures que tenen a veure amb l'aeroport. Prohibir els jets privats a partir del 2025. El port. No sols hi pugui amarrar diàriament un creuer de màxim 4.000 turistes. I les carreteres. Limitar a 25.000 el cotxe de lloguer a tota Mallorca. Però també proposa donar de baixa les places turístiques dels hotels obsolets i la creació de 1.000 habitatges destinats a la classe treballadora. Mesures, afegeix, que es poden posar en marxa ja mateix.